El Port de Tarragona ha registrat el millor mes de setembre de la seva història. Els tràfics han augmentat més d'un 36% respecte al mateix període de l'any passat, movent un total de 3.429.000 tones. Aquest augment ve donat pel tràfic de petroli i productes petrolífers, amb un creixement de gairebé el 21%. També hi ha hagut un augment significatiu del tràfic de bestiar, gairebé 272.000 caps. Pel que fa a la terminal de vehicles, han manipulat gairebé 150.000 unitats, el que suposa un 30,5% més. Les dades també són positives si ens fixem en el que portem d'any, ja que s'arrossega un creixement del 14%.